Va, som-hi. Hola, estic a Llançà. Primer dia, primer moment, ara surto cap a l'Atlàntic. Que guai. Va, som-hi. Tot just acabo de sortir de Llançà. Fa caloreta, bastanta, però suportable. I vaig cap endarrere ja, creuar tot el Pirineu. Aniré fent, a passar-ho bé. Això promet. Fa 3 quilòmetres que he començat. Ja porto 150 de desnivell. És el Pirineu. Ningú va dir que fos fàcil, però serà divertit. Per posar-te en situació, ja comences pujant. Pujant una pujada que té la seva gràcia. No és tècnica, però fa pujada. Ja veieu on està el mar, no porto ni 5 quilòmetres. Bueno, és per dir-te una miqueta on t'has ficat. Que guai.
Segona rampa. 7 quilòmetres i mig. Durilla també. Però per aquests que venen no és tan dura. Bon dia! Adéu! Molt, em sembla que també fan el Pirineu. Em sembla que també arribaran abans que jo. Estic a Espolla. Ara porto uns 22 quilòmetres i com tenia gana, doncs he parat a dinar. Bueno, a menjar una mica, més que res. S'està bé, pensava que faria més calor, però està una mica núvol, una mica d'aire, prou bé. Tranquils, que de 30 no passa. Ja em frenaré. Estem a Darnius. Bueno, faltant 5 quilòmetres. L'etapa, bé, porto 42 quilòmetres. 1000 de desnivell, ara mateix, positius. Just ara. És dura, no s'hem d'enganyar. Ara necessito agafar una mica de... una mica el pedal, una mica de forma. Però, bueno, amunt i som-hi. Pantà de Boadella, a 5 minuts de l'arribada. Ja falta poquet per arribar i acabar la primera etapa. Un dia que s'ha quedat bastant xulo. Núvol, però sense pluja i una temperatura ideal. Acabar la primera etapa, cansat, satisfet i amb ganes d'arribar i de descansar i preparar-se per demà. Vinga, fins ara!